Bon dia! A continuació parlaré d'increments i disminucions percentuals. I vos estareu preguntant, què vol dir això? Molt bé. Pues, per exemple, quan jo vaig a una tenda i me diuen que una falda que costava 60 euros ara li fan un 10% de descompte, el que m'estan dient és precisament m'estan parlant d'una disminució percentual del preu. Val? És a dir, a 60 euros, aquest preu perd el 10%. Val? És a dir, és una pèrdua del 10% del preu. Val? Per tant, com puc calcular aquest preu final? Molt senzill. Als 60 euros, val, que valia la falda, li he de restar el 10% d'aquests 60 euros. Val? Per tant, la primera cosa que faig és calcular el 10% de 60, que això ja sabem que és la desena part, i si no podeu fer el càlcul, que són 6 euros. Per tant, la falda acaba costant 60 euros menys 6 euros, que són 54 euros. Este és el preu final de la falda. Molt bé. I ara vos plantejo el següent exemple molt senzillet. Val? Tinc un dipòsit de 100 litros. Val? Este dipòsit té 100 litros en total. I me diuen que perd un 20%. Val? O sigui, o millor, no? La pèrdua estarà en la part de dalt. No? Hi ha hagut un consum d'un 20%, una pèrdua, val? Molt bé, el 20% de 100 litres són 20 litres. Estem d'acord, no? Això serien 20 litres. I la pregunta que jo tinc és, molt bé, i què me queda del dipòsit després de perdre el 20%? Me quedaran, si perc 20 litres, me queden 80 litres. Però clar, 80 litres està clar que és el 80%, no? Perquè com el total són 100 litres, de cada 100, 80, això era el 80%. Molt bé. Doncs què és el que ha passat? El que ha passat és que del 100% que jo tenia del dipòsit, que són els 100 litres, he perdut el 20%. I per tant, aquests 80 litres que m'han quedat són el 80%. Este mateix raonament es pot aplicar també al preu de la falda. És a dir, si el meu preu inicial era el 100%, després de la rebaixa del 10%, el que me queda és el 90%. Val? És a dir, els 54 euros són el 100% menys el 10%, i això és el 90%. És a dir, una altra forma de calcular quin és el preu final és dir, el preu final és el que queda després de llevar-li el 10%, és a dir, és el 90%. Jo puc calcular el 90% de 54, perdó, del total, el 90% de 60 euros, val? Este és el preu final. Mireu, anem a comprovar-ho. 60 per 90 entre 100. Estos dos ceros, val? Se anulen i me queden 54, 54 euros. Val? Molt bé, o sigui, puc fer-lo de les dues maneres, calcular el 10% de 60 i restar-li, val? Que és segons la primera forma, o dir, si perc un 10%, el que me queda, el preu final, és el 90%. I calculo el 90% de 60. Molt bé. Doncs anem a veure què passa quan en lloc de tindre una disminució o una pèrdua, tinc un increment o un augment. Val? Una tenda guanya 5.000 euros al mes. Després de l'ampliació, s'espera un increment del 20% dels seus beneficis. Molt bé. I ara la pregunta seria, molt bé, i quan acaba guanyant aquesta tenda? Doncs el càlcul seria, el més senzill seria dir, a 5.000 euros al mes, ara he de sumar-li el 20% de 5.000 euros. Molt bé. I el 20% de 5.000 euros ja sabem que és la quinta part de 5.000 euros, és a dir, això són 1.000 euros i me queda 5.000 més 1.000, que són 6.000. Molt bé. Però
podria haver aplicat el raonament anterior, que és que al 100% li sume el 20%. Val? Al 100% de beneficis li sume el 20% de beneficis. I això és el 120%. Per tant, si jo trobo el 120% de 5.000, me donarà el benefici final. Val? Mireu, faig així la comprovació, 5.000. Vaig a calcular el 120%, val? Seria multiplicar per 120 i dividir per 100. Val? Encara que siga un nombre major de 100, el procediment és el mateix. Molt bé, me quedaria el 100 i estos dos ceros anul·larien estos dos ceros i me quedaria 50 per 120, val? Que això dona, com 5 per 12 són 60, me dona els 6.000 euros, val? Molt bé. Per tant, de nou, tinc dues formes d'operar. Sempre puc sumar els percentatges i aquest serà el percentatge final, val? En este cas, dels beneficis finals o, en este cas, del preu final, etc. Molt bé. I això ho puc aplicar, val? Mitjançant les proporcions a un problema un poc més complicat. Aquest problema pot ser siga ja de nivell de segon de l'ESO. Per tant, és prou difícil, però jo us faig aquest exemple per a que es veja la utilitat que té este altre mètode, val? Que pareix a priori més complicat, val? Este suma i resta de percentatges. Me diuen, vale? Vaig a explicar el problema, me diuen que una falda val o valia 60 euros i que ara, després d'aplicar una rebaixa, val 39 euros. I la pregunta és, val? I de quin percentatge ha sigut aquesta rebaixa? Molt bé. Doncs el que puc fer és el següent, dir que 60 euros és el 100%. Val? Aquest és el total, el 100%. I que ara, després de la rebaixa, el preu se m'ha quedat en un 39 euros, però no sé de quin percentatge estic parlant. O sigui, aquests 39 euros respecte als 60 euros, no sé quin percentatge és, X. Per tant, vaig a resoldre per regla de 3, 39% partit 60. Val? Això està explicat en el tutorial anterior, us deixaré així una targeta. Val. I me quedarà 390 entre 6, val? I si vos fixeu, 390 entre 3 serien 130 i 130 entre 2 són 65. Per tant, este percentatge d'ací és el 65%. O sigui, els 39 euros representen el 65%. Molt bé, per tant, la falda ha passat de valdre el 100%, que són 65 euros, ha passat a costar el 65% del que valia, val? Del que valia el 65%. Quina ha sigut la rebaixa? La rebaixa ha sigut precisament aquest canvi, és a dir, passar de 100 a 65. La diferència són el 35%. Val? O sigui, la pèrdua per a passar de 100% al 65%, val? Perquè això hem vist que és el 65%, ha sigut d'un 35% per a passar de 100 a 65. Està clar? Evidentment, podria haver-ho fet d'una altra forma un poc més senzilla. Haver agarrat i haver dit, a veure, 60 menys 39, val? Són 21 euros, i ara la pregunta seria, 21 euros, podria haver fet també la mateixa regla de 3. 21 euros, a quin percentatge se suposa que és? Doncs així hagueren trobat, val, que els 21 euros són el 35%. Val? Aquesta seria l'altra forma de fer-ho. Esta, diguem, és un poc més directa. Molt bé. Espero que hagi quedat clar. Si no, torneu a ficar el vídeo, me poseu algun comentari. Fins a la pròxima.